Ara mateix, si me'l trec, no sento res, encara que hi hagi una discoteca darrere meu, no podia sentir res, només per les vibracions. L'operació el que implica és ficar-te un imant dins, on la còclea té uns cilis, no? I d'alguna manera substitueixen aquests cilis per alguna més tecnològic. Llavors es produeixen uns impulsos nerviosos que arriben al cervell amb l'activació d'aquest imant. Són dos imants que interactuen. El dia de l'activació em van posar l'implant i vaig sentir com un soroll de cop, un soroll molt fort. Em vaig espantar, he de reconèixer, no? En aquell moment recordo la cara dels meus pares del somriure que se'ls va ficar, no? Perquè em van veure a mi amb els ulls més oberts encara, no? Em van veure d'alguna manera que vaig despertar. Vaig despertar, estava molt atenta a les converses que tenien els meus pares amb els metges. Va ser el millor dia de la meva vida. Va ser obrir-me al món.